La música com a llenguatge universal. Sempre dic que la música i les llengües estrangeres són les millors coses que mai he fet en la vida. El violí m'ha donat unes experiències inoblidables en els últims més de 20 anys, i així us explique per què. En primer lloc, és gràcies a la meva àvia, la que em va donar la idea d'aprendre aquest instrument de xiqueta. Cada vegada que la veia a la seva casa, li preguntava per tocar la meva cançó preferida en el piano, Maiden's Prayer. M'encantava. Després, un dia, a l'escola, em van oferir intentar-lo amb el violí i the rest is history, com diem els anglesos. Llavors, durant tota la meva etapa escolar, vaig tindre lliçons de violí i em vaig submergir en tot el que era música, orquestres, concerts, musicals, quartets de cordes i interpretacions. El meu primer record a prop de música, com a llenguatge universal, va ser durant un programa d'intercanvi francès. Alguns dels companys d'intercanvi francesos tenien molt de talent per a la música. Així, durant els seus viatges a Anglaterra, ells van participar en part del nostre concert d'orquestra de l'estiu. Encara que parlaven llengües diferents, la música ens unia a tots. Així vaig seguir, durant els anys de l'escola i després estudiant francès i espanyol en la Universitat de Manchester. Vaig participar en un tour d'Itàlia amb el Yorkshire Youth Orchestra. Vaig donar lliçons de violí en un campament d'estiu d'arts escèniques a Nova York i vaig actuar en espectacles musicals de Pineapple Dance Studios a Londres. I cada vegada el mateix tema. Persones d'orígens i cultures diferents, connectades gràcies al poder de la música. Després d'haver acabat els estudis, en 2011, vaig tindre l'oportunitat de treballar per a la BBC, un somni, i el que es va convertir en el començament de la meva carrera en la transmissió. Per tant, la música sempre ha estat present en la meva vida personal i professional. Un record musical en particular que sempre tindré gravat al cap és un projecte per a la BBC Proms, el qual és el millor festival de música clàssica del món, en el Royal Albert Hall de Londres, en el qual organitzem diversos esdeveniments musicals, dirigits per professionals, perquè milers de persones participaren. De nou, van veure gent de totes les edats i de tot arreu, Sud-amèrica, la Xina, Amèrica. No obstant això, cada un unit per la música, com si fora un llenguatge universal. L'any 2020, clar que la Covid ens va parar tot, encara que la música va continuar tenint un poder inoblidable per a unir a la gent durant aquest període tan difícil. I en la BBC llancem la BBC Lockdown Orchestra, és a dir, una representació enorme, virtual de You Got the Love, on van participar centenars de persones de la Gran Bretanya, inclosos músics de les orquestres de BBC, i transmeteren en la BBC Televisió i Ràdio. Va ser meravellós. Un altre exemple del poder de la música i la seva capacitat d'unir a les persones de diferents orígens, i aquesta vegada malgrat una pandèmia mundial. A València. D'una altra banda, no podia parlar de la música en la meva vida sense reflectir les meues experiències com a estudiant d'Erasmus a València fa alguns anys. Gràcies a la meva companya de pis i bona amiga Carmen, vaig poder viure i entendre la cultura autèntica de la regió. Recorda més les nits en el pub on treballava ella, sent jo l'única anglesa entre els seus amics, cantant i ballant temes de Bisbal i Paulina Rubio, abans d'anar a la discoteca mística en Xàtiva fins a les 3 del matí. Una bogeria per a mi. En aquests moments, encara que no podia entendre tot el que parlaven, la música ens feia estar connectats. Després, Carmen em va ensenyar Penjant a les teues mans, la qual es va convertir en la nostra cançó. I avui dia encara ens encanta i la cantem. La va posar fins i tot el dia de la seva boda. Dels botellons, amb altres joves de tota Europa a les festes de Sant Joan, de les cançons en el pis on vivien mentre cuinaven tapes i truita a les celebracions de les falles. De nou, la música em va permetre sentir-me unida amb gent de diverses cultures i diferents orígens. I van ser els millors dies. Actualment, intento continuar amb les oportunitats musicals o concerts de violí, siga en bodes o ocasions especials de família i amics, o siga en la meva vida professional en la BBC. La música aporta moltíssima alegria i la recomanaria de tot cor a tots. Com vaig dir abans, la música i les llengües estrangeres són les millors coses que mai he fet en la vida.
Vingues del país que vingues, qualsevol que siga el teu origen o parles la llengua que parles, és clar que la música és un llenguatge universal, amb la gran capacitat d'unir a les persones de diferents orígens i cultures.